Amics i amigues del Torredembarra Actualitat, avui hem vingut aquí a la sala social del Club Marítim Torredembarra per conversar amb el seu president sobre el club, sobre l'actualitat, sobre el futur d'aquesta entitat que a nivell esportiu és la més important de Torredembarra pel que fa a socis, supera els 300 i de les que ja acumula bastants anys perquè és un club fundat l'any 1969. Doncs tenim aquí el president del Club Marítim Torredembarra, Txell Bengoechea. Encantat d'estar aquí amb tu. Molt bé, moltes gràcies. És president des de l'any 2022, des de l'any passat? Sí, des de fa poc, però jo vinc de juntes anteriors i llavors ja tinc un bagatge, anem a dir, d'experiència aquí. Molt bé, l'últim càrrec que havia tingut era comodor de... Jo era comodor de la junta anterior, que el comodor és... Què fa el comodor? El comodor és el que s'encarrega de tota la part esportiva, amb el qual tindria que dir que és la part més important d'aquest club, perquè és un club de vela. Llavors la part esportiva és el que et dona més feina, però és el que més defenses perquè és el motiu del que té aquest club. A més estem a l'estiu, i l'estiu és quan el Club Marítim Torredembarra viu el seu moment més important de l'any. Sí, aquí naveguem tot l'any. El que passa és que sí que és cert que hi ha una part de l'hivern entre que tanquem pràcticament un mes i després que la part de l'hivern sortim molt pocs a navegar perquè l'aigua està molt freda o el que sigui, a més molta gent guarda les seves embarcacions a la nau. Llavors a l'hivern no hi ha tant moviment com pot haver a l'estiu, clar. I a l'estiu, perquè hi ha una part molt important que és la part dels infants, de la canalla, dels joves que comencen les activitats nàutiques. Quanta gent teniu a l'estiu practicant esports? Mira, a l'hivern sí que tenim un institut, que és l'Institut Lantina, que ens porta 150 nens a la setmana, però que aquests nens no són repetitius fins al mes següent. O sigui, això vol dir que tenim 600 nens en un mes. Això durant l'hivern? Durant l'hivern, sí. I després tenim dos o tres instituts més, que llavors els caps de setmana venen, i llavors aquests surten en catamarà o en l'embarcació que sigui, i tot això és un servei, anem a dir, per al poble, perquè nosaltres, això, la tarifa és, entre cometes, és simbòlica, el tema de l'Ajuntament ens ajuda per patrocinació, però l'Ajuntament ens ajuda per tot el tema que fem en el club. Llavors, entre això, nosaltres som una empresa sense ànim de lucre, llavors tots els beneficis que podem tindre, tot va directament a comprar barcos nous, rehabilitar tot, per exemple, hi ha una cosa molt cara, nosaltres necessitem zòdiacs per fer tots els cursos, i aquestes zòdiacs, només el motor ja val 4.000 euros, llavors clar, necessites un manteniment, tal qual, i tot això ho anem afrontant entre les quotes dels socis i l'aportació que l'Ajuntament ens pot fer per continuar amb aquesta activitat, i és això la feina que tenim aquí. Quants esports i quins esports se poden practicar aquí al Club Marítim? Aquí és tot el tema vela, o sigui, aquest és un club realment patinaire, patí català. Després van començar els catamarans, que també els catamarans han evolucionat i cada vegada tenim més catamarans, però sempre la part fonamental és el patí català. Però després es fa windsurf, tenim una part petitona que fa rem, i no sé si em deixo alguna cosa. La motonàutica, perdona, és veritat. La motonàutica, que també es fan temes de pesca i passejades i el que sigui, però és tot el que estigui relatiu al mar, aquí és benvingut el que sigui.
I a part també teniu un local social, teniu la part de restauració, la Sí. part doncs, teniu una sala polivalent a baix també que la Sí. per molts actes, i també aquesta sala social també que té Sí. unes vistes espectaculars Sí. d'aquí dalt. Aquesta sala social és una sala que l'hem dedicat únicament pels socis, per un tema de que puguin llegir, de prendre's una estoneta de calma. El que té necessitat de treballar amb l'ordinador, el que sigui, pot estar aquí. És una zona una mica més tranquil·la. Després està la sala polivalent, que aquesta sala sempre té una prioritat que són els nens i tot el que pot significar això, i després sí que estem pensant que sigui també pel soci i perquè sigui una sala estrictament pel soci. Després hi ha una zona de restaurant, que aquesta zona, lògicament, és un restaurant com qualsevol restaurant, amb una terrassa espectacular, i sí que el soci té un avantatge de que té un descompte per ser soci, i llavors té un incentiu per vindre aquí i no a un altre lloc. Molt bé. També teniu una nau, que és la nau que heu servit per arreglar, fer el manteniment de les embarcacions, però una nau que està una mica en una situació compromesa, oi? A nivell, podríem dir, legal o a nivell normatiu? Sí, perquè aquesta nau és bàsica per nosaltres, per un tema. Podríem dir que nosaltres guardem totes les embarcacions a l'hivern allà. Això pots dir, podria deixar-les en un altre lloc? Sí, però aquesta nau és importantíssima per al tema de tot el taller de reformes que es pot fer per reparar barcos o demés, i després també per l'escola de vela, perquè lògicament l'escola de vela necessita unes 7 o 8 zòdiacs que tenim, tenen que estar en perfecte estat, perquè estem parlant de nens que són petitons i tens que vigilar molt la seguretat dels nens, i llavors tenen que ser embarcacions que estiguin d'una manera impecable. Llavors, clar, una nau ens fa falta. Avui en dia tenim el tema de l'oficina també la nau. Aquesta nau nosaltres sempre estem dient que és bàsica per al nostre funcionament, perquè està la part d'oficina que em pots dir, la pots posar en un altre lloc? Vale, això t'ho compro, no? Però el que és bàsic és per tot el material que necessitem per totes les escoles, que és el que nosaltres no visquem, però sí que és el fonament d'aquest club, i que tinguis unes tòdies, que tinguis un personal. Aquí el personal a l'estiu es multiplica per 3 o per 4, llavors hi ha monitors, i sobretot també fem temes de nens o de nois, per dir-ho d'alguna manera, de nois que estan en una fase de... Aquí es diuen els menes, però no sé si això és una manera de dir o el que sigui, però són nois pobres o noies que no tenen pares o que tenen dificultats o el que sigui, i les donem una oportunitat aquí per aprendre a treballar fent de mariners, i la veritat és que hem tingut molts nois i noies aquí. Sí, perquè jo sempre me'n recordaré i sempre tinc en el cap un noi que es deia Bubka, i aquest noi va ser un mariner espectacular. El que passa és que, gràcies a aquesta feina que va tindre aquí, li va sortir una feina que no sé, el Vicenç ho sap, però jo no sé ben bé a on va parar, però ja no va vindre aquí. Però és que jo en el fons vaig dir, xapó, perquè hem aconseguit realment la funció que nosaltres volem. Tenim el Vicenç Céspedes, que és el gerent, el director d'aquí del Nàutic, el club marítim, que el tenim aquí i ens ajuda en alguna cosa. El problema de la nau és un problema que té amb costes de l'Estat, perquè s'ha situat en una zona, afectada, una zona
de platja, i clar, és una espasa de Dàmocles que està allò... que pot ser que s'hagi de tirar a terra aquesta nau, o reduir, que pot... Mira, a Costas vol, sincerament, perquè això ho saben tots els socis, que la nau té que anar fora, però és que jo, sincerament, quin problema hi ha que tinguis una nau aquí? Perquè, a veure, tenim una platja en Torredembarra, que no ens la mengem, o sigui, és tremenda. O sigui, tenim una zona dels verds, o com es digui, no? Que hi ha allà, que ocupen un espai enorme, però que jo estic a favor d'això. La zona de la paella, diguem, la zona de la paella. Exacte, que desenvolupen una zona que dius, perquè surti la mare natura de lo que és aquí i tal. I jo estic totalment d'acord amb això, però tu dius aquí, aquesta nau, quin mal fa? O sigui, treus la nau i què faràs? Posaràs sorra a gent que prengui el sol? Doncs ja pots posar ambulàncies al costat perquè tindran uns problemes de cremades i de tot, perquè qualsevol persona que visqui aquí sap que si vols prendre el sol ja pots anar a prop de l'aigua. La voreta, que diem aquí, la voreta. Clar, perquè el reste són partits de futbol, partits de tal, partits de qual. Per què? Perquè és que ningú es posa a prendre el sol ahí. I a mi que em diguin que això és per posar, jo personalment no ho entenc. I com estan les converses per intentar mantenir això? Bueno, estem amb això, avui per avui ens diuen que la nau es té que anar a terra i, bueno, a veure, si la nau es té que anar a terra tenim que buscar unes solucions, que és el que estem treballant, de dir, bueno, molt bé, tot el que hi ha a la nau, a on el posem? Tenim que posar unes oficines, tenim que posar un espai per les embarcacions, que poden ser a nivell d'estanteries o el que sigui. Sobretot, l'escola de vela té que anar en algun lloc. Llavors, estem estudiant això i fent estudis de veure com podríem fer. Però jo és el que dic, estem fent un servei al poble. I jo personalment, jo vinc d'una malaltia molt gran, que jo, si no haguera fet la rehabilitació que vaig fer i el tema de vela que vaig fer, jo estaria paralític, perquè és el que els metges em va dir. Tu no caminaràs mai més. Jo que vaig fer rehabilitació, vaig fer esport, quan vaig vindre aquí no anava coix, però bueno, anava com anava. I ara participo en regates, tot. Perdona, jo tinc que defensar això, però per al bé de la gent que necessita ajuda, de la gent que pots millorar la qualitat de vida. Jo soc voluntari de l'Hospital Clínic, soc doble trasplantat. A mi que em diguin, això té que anar a la sorra, el que sigui, jo sempre penso, a tu no t'ha passat res, no? Perquè en aquesta vida tens que veure que tot aquest tema te pot ajudar i tens que veure que no fas ningú mal a ningú. L'únic que fas és donar un esport. I quantes vegades diem, millor que els nens facin esport i que no que se'n vagin a on sigui, no? No diré a on van, perquè cadascú és lliure d'anar on vulgui, no? Hi ha nens que no ho fan, o sigui, això va com va. Però, ostres, desenvolupa l'esport. Jo he tingut 3 fills, els 3 han sigut monitors d'aquesta casa i avui per avui el meu fill gran és el coordinador de l'escola de vela. Llavors dius, jo aquí que veig, el meu fill i tant que se'n va de juerga, però fica moltes hores aquí i totes aquestes hores que fiquen aquí no les fica en un altre lloc.
I jo no entenc, i mai ho entendré, i ho defensaré amb tothom, que em diguin que un club esportiu no pot continuar. És que això no ho compraré a ningú. I l'Ajuntament de Torredembarra en aquest problema com... A l'Ajuntament anem parlant, tenim una reunió amb l'alcalde, el que passa és que també ara hem tingut les eleccions i tot això, i llavors era un tema que deies, bueno, veurem qui surt, qui no surt, tal. Avui per avui l'alcalde ens recolza, però clar, nosaltres sempre diem que ens interessaria que ens recolzessi molt més, no només l'alcalde, Costas i tothom, perquè estem defensant, això no és cap negoci, això és un centre esportiu que tot el que guanya és per reinvertir. Llavors, quin mal estàs fent? És que jo això no ho entenc. Hi ha molta insensibilitat o molta inflexibilitat en les administracions, en Estat i Generalitat. Bueno, diuen que això és un terreny públic, que té que ser per la gent, i jo moltes vegades penso, bueno, què passa, que aquí no es deixa entre qualsevol? Que no fem cursos constantment perquè surtin a navegar, perquè puguin estar en aquest restaurant, que puguin estar on sigui, perquè nosaltres no tanquem la porta a ningú. Llavors jo, és que en el meu cap no entra. Recordem que la concessió era de 25 anys, a l'any 83 fins al 2008, que va caducar i des d'aquell moment ni s'ha renovat. Estem ahí intentant lluitar per renovar la concessió, perquè el que estem defensant és un esport, és una activitat i sobretot de cara al poble, perquè estem a Torredembarra. Llavors, que ve gent de Barcelona, de Mataró, d'on sigui, benvingut sigui, però això estem a Torredembarra i tot, i precisament convidem a lo que són les escoles d'aquí. Doncs moltes gràcies. El futur com el veu? Perquè clar, hi ha aquests núvols negres, podríem dir, però també hi ha aquest optimisme que home, jo és que sempre dic el mateix, o sigui, no estic defensant una idea meva o una idea de molta gent, estic defensant algo que és bàsic. O sigui, jo si no hagués sigut per l'esport estaria en una cadira de rodes. Jo ara mateix podria estar en els Paralímpics i jo estic aquí regatejant, això sí, només a nivell de club, no me'n vaig por ahí perquè sé les limitacions que tinc i tampoc aniré allí a donar la nota perquè faré més nosa que una altra cosa, no? Però aquí jo soc feliç perquè dic, això m'ha donat la vida, jo aquí ho tinc tot i bueno, jo crec que quines ganes hi ha de que això no funcioni, en quin sentit? Perquè si a mi em diguessin no, és que aquí farem jo què sé, el que sigui, no? Tal i qual, no hi ha res. Te diuen, no, per la llei de costes tens que fer això. I dius, vale, i com vols que funcioni? Perquè si m'estàs limitant en l'espai, no puc tindre l'estòdia, no puc tindre l'escola, no puc tindre res, com vols que jo faci l'activitat? És que llavors sí que es convertirà en un club privat. Per què? Perquè ens reduiran tant l'espai que llavors només estaran els que paguin la quota, els que surtin a navegar i no necessitin ni de zòdies ni de res. Llavors diràs, leches, on està el valor d'aquest club? Ens ho dic perdent. Clar. Doncs moltes gràcies. I perdona si m'he enrotllat molt, Que bé, perquè també aquesta experiència vital i aquest exemple de superació també és interessant per això, per posar en valor un club com aquest i uns esports com els nàutics. Doncs moltes gràcies. Al Torredembarra Actualitat anirem fent seguiment i esperem això, que aquesta història pugui tenir un final feliç, tot i que em sembla que és un moment complicat. Home, mira, jo estic al clínic
estic en la UCI de patologia, en la UCI hematologia, que ahir no van voluntaris perquè és molt dur, però és que jo he estat com ells. Llavors, jo a tota la gent que vaig, i vaig amb els caps de cada UCI, jo els dic, tios, mira com estic jo, tu pots sortir. I ja, però és que fa mal i tal. Ja, i què te creus, que jo no tenia mal? Però, tio, espavila. I fes esport, i cuida't una mica, i perdona, cuida't una mica, però jo sóc el primer que estic en el bar i me prego una cervesa, perquè no tinc cap problema per això. Però és que es pot fer tot. Llavors, bueno, ja està. Doncs moltes gràcies, senyor Bengoechea. Això, seguirem parlant de com va evolucionant aquest club marítim, que té 54 anys des de l'any 1969, i que esperem que tingui molts anys més. Moltes gràcies.